L'altre dia van venir uns italians i van preguntar per la crema catalana, que ells havien vingut aquí a Catalunya i volien menjar crema catalana i que no trobaven crema catalana al restaurant. No, això ho va dir en italiani, Buonasera, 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 mi va dir. Buonasera. Pues jo els hi vaig dir, pues mira, si haguessis demanat tiramisú encara haguessis triomfat més. Bona nit, Farem un còctel ja avui. Així, hauria de quedar alguna cosa així. Fotem pimenta aquí. Mentita. Mira, aquí dentro. Menta. Després, angostura. Són 2 cullerades de sucre, ¿vale? Una mica de soda. I llavors amb l'aparato aquest de xafar, ¿vale? Pues ho xafem tot. El primer any anava comprant cubitos jo. I dic, joder, però si em surt més a compte comprar-me una màquina. No hem tingut mai més problemes de glaçons. I al final, ara amb la crisi del cubito, somos los reyes del cubito. El gel picat, Ho prenem a tope. Gel que no falti. Oita, quines muntanyes de gel que surt, Sembla un glaciar, això. Com veieu, estem d'estreno, Vaig dir que hi havia una cosa de nivelaco aquí, per venir. Els nostres neons del Club Sol Blanc a tope. High Club. Com que va de clubs, li fotem High Club. A veure què passa. Vinga. Aquí diu que l'hem de fotre fins dalt, Collons. Aquí. Hay que moverlo aquí, así, con la cuchara mezclada. Mira, mira. Mira cómo queda. ¡Ojo! Como la foto, tú. Després, un tros de menta per decorar. Y ya tenemos el cóctel. Un mingulet. En bourbon serà que més bo, per això ho posen en bourbon. Jordi, me han dicho que si ponemos un cóctel en esta copa, con esto, solamente en la taza de café, está buenísimo. Hay que probar, hay que probar. ¿Qué cojones es esto? Chupito con una taza aquí, el mejor cóctel del mundo. Buenísimo, Hòstia santa, tio. Jo també te quiero. Això és grapa, nena. No, però està bo. Escarxau, com diu aquí, aquest del còctel. Collons. Molt whisky, em sembla, aquí, El medidor l'havia perdut. Posava 8 centílitres i li heu cardat 18.